Hola a tots, benvinguts al vlog. Ahir vaig decidir començar a fer vlogs perquè porto tota la vida volent-ho fer i ja està, és el moment. I res, demà començo, que demà és dilluns i aquesta setmana em faré bastantes coses i ho gravaré tot. No sé gravar amb l'iPhone, amb la càmera. Faré un mix, però bueno, porto això. Acabo de sopar. I res. Ens veiem demà. Bon dia. Sí que me'n recordo de gravar. Porto unes pintes que no cal que us hi fixeu. No cal. He de fer trec. M'he de dutxar. Em vull maquillar i vestir bé perquè si no, no soc productiva encara que no hagi de sortir a casa. I després a la nit tinc un sopar amb les de teatre perquè moltes ja no en farem aquest any. I res, hem decidit fer un sopar. I avui m'acompanyareu durant el dia. Que interessant. Evidentment no estic bevent cafè perquè no m'agrada. És llet d'avena amb Nesquik. Sempre tinc Nesquik. No sé, ja ens veurem, no? Sí. Outfit of the day. No, ara... Espera, seguim amb la música. Estic anant... Bueno, ja estic a Vila. Ma mare ha anat a comprar. He regat amb les de teatre que vaig a sopar. I anirem primer a comprar el regal d'una, que va ser el cumple. I després a sopar. No sabem on encara. Per cert, que ara ho acabo de veure, que això que es veu com aquesta llum és perquè tinc el protector de pantalla trencat. I me l'he de canviar, però no és la càmera està bé. Però res, m'he de canviar el protector perquè té com justament la ratlla de l'esquerda està just a sobre la càmera. I l'he de canviar, que fa dies que ho tinc. Hola, amores, ja hem comprat Regalberto. Si voleu haul, seguiu la nostra rutina. Seguiu el blog. M'agrada? Sí. M'agrada molt, merci. Ai, nena. Aquí estem esperant pel següent bus perquè en sortia un ara i el puto bus amb el que hem vingut fins aquí Va una miqueta lent. anava lent i no hem arribat. Però bueno, sort que d'aquí 20 minuts n'hi ha un altre. Exacte. Línia 7, altres línies de FGC i... Veus? Baby, tell me when you're gone, gone, gone. I've been feeling for your love so long. We can break out in the moonlight. Baby, if you really make Here we are. and all the thoughts are not hiding. Hope you see my face and you be reminded. Bueno, acabem d'anar al McDonald's perquè, en plan, portem dinar de casa però per agafar un acompanyament i he agafat això. A l'arribar els farem Ens han separat. Vale. No he gravat més perquè no m'he recordat, però ja són... Espera, quina hora és? La 1:12 de la nit. Vale, en plan, ja hem arribat. Us explico una mica el que hem fet avui. Hem anat a Barcelona. Bàsicament hem anat de compres tot el dia. Però en plan, ens ho hem passat superbé perquè jo i el Sergi somos uña y carne, pero no como esta, no, como la natural. Està muy heavy. I ens ho passem superbé. És com el nostre plan de sempre anar a Barcelona de compres, això, i ens ho passem superbé. I us faré un haul. El que passa que hem anat a l'Humana i tinc 3 coses a l'Humana. Però ma mare, al veure-ho i dir-li jo que era de segona mà, ho ha agafat i ha dit, ho poso a rentar.
Llavors, no us ho puc ensenyar ara, però un dia d'aquests, com que el vlog és una setmana, ja us ho ensenyaré, vale? Ho tinc tot aquí dins, o sigui, hi ha material. Primer de tot, la perxa entrava dins el preu, val? Samarreta del Bershka, que tots sabem el que és. Ja he penjat una foto, m'he ve del Sergi al provador amb això, o sigui, bret. Nada más que decir. És preciós, o sigui, me la posaré cada dia. Després, això per cert, ens hem comprat els dos igual. I després, la següent cosa, també ens l'hem comprat igual, que són uns pantalons. És que, clar, no ens veuen bé. Un dia aquests me'ls posaré i us els ensenyo. Són uns negres, així, bagui, justament. I el Sergi se n'ha provat uns i dic, jo també els provo. Són d'home, però me la pela. Ja no són els primers que tinc d'home. I m'encanta. I clar, ara tenim el conjunt iguals. O sigui, anirem algun dia iguals. És que m'encanta. M'encanta. De roba ja no queda res més perquè el que queda és de l'Humana, que és el que us he dit, que ho té ma mare rentant-ho. Llavors us ensenyaré un altre dia. Però se viene com coses de material escolar. Això ho hem comprat perquè jo ho havia vist per TikTok i això és del Tiger. Hem comprat dos perquè valien 3 euros. O sigui, tu tens això, ¿vale? I això d'aquí, tu ho agafes i ho petes, fas pam. I això es torna tot blanc i es calenta molt. Llavors tu a l'hivern, quan estiguis a classe i tinguis fred, agafes això, fas pa, i se posa, comença a bullir. O sigui, crema, no crema, però està com si fos un calefactor, tio. I tu agafes i això calenta les mans i tu fas així. Invento del año. I 3 euros, digo, me compro dos. Vale, després, del Tiger també he comprat uns pòssits d'aquests, que espero que enganxin. I aquests bolis, perquè són borrables. Crec que són borrables, sí, erasable. Vale, i ara ja està, em queden 2 coses, que ara sí que és més material escolar més necessari, potser. Són, els bolis que ja tenia, però són els millors. Pots escriure superràpid amb això, els millors exàmens, 2 blaus. És que, mira, de veritat, només pensar que queda com 3 dies per començar. M'agafen tots els mals. I després aquests 2, perquè aquest sí que és un negre i un blau, que són de gel, vale? Que no els faig servir tant, però per fer apunts i el que sigui, sí, en plan, per fer alguna més bonic, queda millor amb això. I ara sí que el més important per mi que m'he comprat, la puta agenda, que m'acompanyi durant el gran curs. Sí, és la que volia, la veritat, està molt bé. O sigui, és com setmanal, és així. I també té com diverses pàgines de notes. En plan, està bé perquè és com... A mi no m'agraden les anelles, perquè tu fots allà a la motxilla i en un dia ja no tens anelles, vull dir... Clar. I aquesta és com petita, no pesa, que és molt important que no pesi, i això és com superpràctica, mona, minimalista, m'encanta. Però tampoc és allò que no té dibuixets ni res, o sigui, té cosetes, saps? Llavors és com la perfecta, i ja està. I passem al dia de demà. Bueno, bon dia. Avui ja és primer dia d'Insti. És que ahir no vaig gravar, vale? Bueno, vaig gravar com 4 merdes, però no sé si ho he posat. Això, avui tinc esmorzar amb les amigues en teoria. Després Insti, que són com 2 hores, més o menys, o 1 hora i mitja. Després, doncs res, dinar. I avui començo dansa. No estic preparada per un canvi tan gran de tot. No estic puto preparada, gens. És que segon de batxillerat. El curs comença avui. Perdona. ¡Empezamos! We start. No, és que jo no... ¿Sabeu lo que hem de Déu fer? s'està rient de mi, però heavy. ¿Sabeu lo que hem de fer? Una foto por cada día de bachillerato. De la veritat, pues està dient una mica.
Vaig a preparar-ho tot. Vaig a dansa després d'un estiu. Sí, a veure què tal. Hi ha ganes, però bueno, ja veurem què passa. L'institut bé, el que passa que ha sigut una hora. En plan, el tutor ja no sabia què dir-nos, el de sempre. Però demà sí que no fa gràcia la broma. Ja, en plan, s'ha acabat, ja podeu treure les càmeres. Demà comencem de veritat les classes. Acabo d'arribar del primer dia així com intens d'insti, que hem fet classe ja. És que es ve una ni puta gràcia. I res, ara estic aquí dinant i estic començant una peli, Los Feos. I després vindran el Sergi i la Caral. Bueno, no, el Sergi no pot al final. Vindrà la Caral. I res, perquè meus pares no hi són avui. Vaig a fer un açaí bowl per primera vegada. Una cosa, això està boníssim. Estic a una cafeteria que hem vingut a estudiar amb la Júlia Esteve, amb una amiga meva, i ara crec que està entrant per la porta. Dia 1 haciendo trek. Dia 1 haciendo trek. No, avui, propòsit. Fem 10 pàgines cada una. Vinga. Ai, torna-hi. Yeah. Portem aquí, quantes les portem? Demasiades. Demasiat. Anem per ramposes ja. Anem per res, Sí, jo... al bord de la cura. He fet una pàgina. Hem anat a buscar ara una galeta. Amb el coquer. Ramen no molt. No està més reclamar res. Ja veure. No vols cervesa més que no? Hem d'anar a pizzas. I suposo que les he obert aquesta sembla calzone de 4 formatges. Estic super orgullosa perquè he fet vlog durant tota la setmana i ja és dissabte, o sigui, em queda demà de vlog. I ja està, l'he d'acabar d'editar i penjar-lo. I que sabíeu que seguiré fent vlogs. I altres vídeos, segurament. De moment, vlogs. Però res, això. En plan que us ho juro que pensava que no... que faria 2 dies gravant i ja està. I no.